Què passa, penyeta? Estem fent un nou vídeo per al meu canal. A veure. Que havien dit que era pel meu canal. Ah, per desfeinats. Ja 3 o 4 intentos ja. Havien dit que era pel meu canal. Ah, pel teu. Va, comencem ja. Va. Bueno, desfeinats, què passa? Un diumenge més així. Avui estem amb GTV, Aitor Altea. Vos deixem les xarxes socials seues en la descripció. Ha vingut, m'ha robat el setup, primer de tot. S'ha vingut a ma casa, m'ha invadit així. T'he convidat a eixir en el meu vídeo. Vale, perquè què anem a fer avui? Què passa? Què passa? Per què mos hem juntat? Exacte, com heu vist en el títol, he eixit en un videoclip de La Fúmiga, la nova cançó que han tret. Bueno, no l'han tret, el nou àlbum, nova cançó, nou videoclip que han tret. Entonces, pues anem a reaccionar un poc a la cançó. Anem a parlar d'ella, Anem a parlar d'ella, claro. Mos contes també, I mos conte un poc l'experiència, i per això serà el vídeo. Anem allà. Anem a posar el vídeo. A veure. Ara som los chavales. Hòstia, Ojo. Ojo los chavales. Ojo, quina fama han agarrat, tremenda. Que crec que són de per així de Sí, comunitat, són de València. Uno d'ells parla algo valencià. Sí, un saludo, chavales. Saludos cordiales. Vale, espera. Pues ahí, Baixa'li un poc el volumen. Sí? Que està molt fort. Vale, anem allà. Va, Anem allà, segona conjugació. Ja està ahí en pantalleta. De Fumigais. Icònica ahí. Bagueta ahí, ¿no? Mira. Ahí está, Ahora ahí doblar estás. ahí. ¡Pa! Ahí está. La gente que no lo dice, uy, ese tío me sona. Tal, se espera ahí. Aquella nit de novembre. Mira, Vale, te fa un cany només pensar que humillació, no? Claro, per això que en el missal em diu, el toca tu. Ahí, check. Vale, partida de bàsquet, pim-pam-pum, 3x3, de repente. ¡Ahí va! ¡Ahí va! Cositas. No. Cositas, No. Uy, así el cabrón, desperta, ¿no? Estás jugando así. A mí me encanta eso de repente. Ya gama. Directes ahí. Me encanta el cambio. Vale, vete ahí. M'agrada molt, ese canvi de repente ahí. Ojo, Karim Abdul-Jabbar, veteta, Cuidado ahí, Karim Abdul-Jabbar. Vale, bàsquet ahí. Mira, ahora. Showtime. No, és més avant. Ja, diu així le diu, Els dos ens han resoldre. Eso me encanta, sí. Bon rucuits per acabar ahí la colabo de Su. Jo estava ahí al costat, ahí al costat de la valla estava jo gravant, en plan, una fotet. Off the records, ¿no? Darle la cámara. Behind the scenes. ¿Y si demà no funciona? ¿Qué? Ah, qué guay. Épica y venga, cabrón, entra. Entreviste. Vaya, que idea. Se anima. Sí, con todo. Ojo que agarre. T'estime. Ara va un puntazo meu, ja veuràs. Ojo. No, espera. L'han tallat ahí. Real, o sea, puntazo real. Entraba. Está bien. De repente, en plano 4 tercios, en plan antic, me clavan así. Claro, ahí continúan en la nit mágica. Y ahora ellos con... Esa mirada, ¿cómo me pone esa mirada? Ese pique. Me encanta. Sense voler. Ojo, triplazo, mira. Oh. Vamos. Ahí está. ¡Haz eso! ¡Ojo! Ahí va. Ahora torna així. Ojo. ¿Lo verás? No, que está, ¿no? Espera, ahí, a tope. Victoria magistral. Jo, està això. L'han posat ara, abans no estava, este es de póster, De póster este final, Pero vamos, ahí ha estat. Este no Anem a deixar, mira. A veure si... Ahí està, claro, ja està. De fet, va estar uns frames que els vas pujar l'altre dia una història. I Instagram. Bueno, parlem del videoclip. Això, parlem del videoclip. El videoclip en què se presenta un a veure, en veritat, ells mos van contar la història. Vale. Pues la conté més així en primera persona. Més expert. Més que res perquè ja m'ha contat. Ara, en veritat, escoltes la cançó en la lletra i, claro, ja li veus la seva història. Sí, a mi
al veure el videoclip, no sé, com que ha completat aquest sentit que no agarraven la cançó i ara m'encanta, o sigui, l'escolta molt més gràcies al videoclip, això sí que és veritat. Pues és això, és uns xics que tenen una nit loca, que després un d'ells, que no és ell, és l'altre, és el nostre amic i entonces nosaltres un dia anem a jugar a bàsquet. La qüestió que aquell passa pel costat i diu, hòstia, es veuen I xera. i diu, hòstia, este és l'altre dia, ¿sabes? El del dissabte que es va enviar ahí y entonces están ahí com mirant-se aquelles fan xulet i que va, tio, entra, no sé què. I clar, al final, picant-lo, entra i juga amb nosaltres i al final el nostre equip guanya. I és pues, això, el pique de l'altra nit, que es van veure, que ara, que no sé què, que no sé què. Molt guai, molt guai. A mi m'agrada molt. Ja li dona sentit de la cançó, de la lletra, l'acompanya. Jo, una cosa que volia dir especialment i que m'agrada molt és que la cançó, vale, està parlant d'amor. No parla de ningú gènere. Claro, no parla explícitament de que sigui una parella de xics, de xiques o de que siga. I en tota la normalitat del món, pues és una parella de xics en el vídeo i m'encanta que sigui aquesta normalitat, que no s'hagi d'explicar en la cançó ni en res, o sigui que ahí... I que han volgut fer pues, com una parella podria ser qualsevol gènere. Sí. I el videoclip, per cert, el va gravar el dimarts, no? Sí, I va ser el diumenge. Va ser el diumenge, sí. El icònic així, a full. Pues guai, i està molt bé. Dels videoclips de la Fúmiga, a veure, està el de Her, que fa poc va eixir, està també molt guai i molt està currat. molt bé. Mediterrànies, que és de Naltea, claro, jo que sé. Però està molt bé, o sigui, m'agrada. I acompanyat, en aquesta història que ha creat el videoclip, ja t'he dit que a mi, a nivell de sensacions, m'ha millorat molt la cançó. No, sí. Que no l'hauria escoltat una vintena de voltes, la cançó. I aleshores tu, com t'ho vas passar en el... Claro, ara va un moment d'experiència out of the stands. A veure, jo vaig arribar allí sobre la 1, de Castelló tenint classe, no vaig anar per una bona causa, com era... Que tu també tens que vindre, tio. Ja, jo vaig enviar també perquè van posar per stories, anem a fer videoclip, i un munt de gent va enviar i van agarrar que eren 5 al final, éreu, no? Érem els 6 del partit i els 3 que feien de col·legues. Clar, però varios sí que eren actors, esta parella. Claro, la parella, això sí. Uno d'ells, si em sembla, crec que és el del Merchant, que no és el nom, però el que va en la camiseta que ve en Garnet, sí, crec que és el de Merchant. Sí, exacte. I total, estic pensant el nom, vau arribar a la 1 allí. Bueno, vaig arribar allí a la 1, que damunt és que estava era una canxa que hi havia ahí al costat de la Marina, una zona un poc xunga, un tant xunga. En plan de barrio, claro, partit de barrio. Molt barrio. Vale. Perquè jo vaig arribar allí en el patinet i que em van a pegar. Joder, tío, que sensació. I la una al migdia era. I la una al migdia, en plan, tota la gent mirant-me i dient fresita. Total, que després ja vas veure que estan allí duent les càmeres i tal, i vaig pensar, buenas tardes, soc Sergi, que hem enviat, sí. Ara, pues estem duent el material, que ara anem a posar a gravar i tal. I bé, vam muntar allí tot, ens vam muntar una tauleta amb mandarines, plàtanos... Un poc de pícnic, un poc de pícnic perquè a la 1 jo ja havia dinat perquè van dir, veniu dinats perquè anirem a tope i... Però encara aixina, una mandarineta de vez en quan caia... I pues a partir de la 1:30 que jo crec que es van posar a gravar, a full... Tot el rato. Tot el rato, Però que esteu jugant partits... Claro, ells anaven dient, pues anem a fer-ho cronològicament perquè després, en el videoclip, com anava baixant el sol... I això se nota, al final, eixa llum no és la que està al principi. Exacte, no, ni mucho menos, perquè si ja no hi havia el sol que pegava. Aunque más o menos pareix que ja hem passat com a molt una hora. Ja. O sigui, està ben apanyat. Sí. Perquè quan estan gravant l'última escena no s'hi veia, Ja estava... Vull dir, estava prou... O sigui, que està ben arreglat. I ahí te dones compte, molt més que per exemple en la carrera, no? Sí. Un rodatge real, t'enfrontes a un moment real de rodatge i... Però perquè jo estava mirant exteriorment quan alguna volta no claro, que no participava, però claro, és una percepció que jo no tenia entesa, a lo millor, de lo que és gravar un videoclip, perquè aquí vas a full. De fet, va haver un moment que dic, hòstia, que no ens donarà temps a acabar-lo. Perquè, claro, potser eren les 5, estan els edificis d'allí de València, de 10 plantes mínim, que dius, el sol se'n va, i claro, però anem així, pim, pam. I pues bueno, ha sigut el videoclip. Estàs content? Estàs satisfet? Sí. Ara puc dir, este videoclip, i no res, tio, molt guai, una experiència que... Bueno, és que en veritat són coses que no te les esperes, que les fas a pressa de correres, perquè jo damunt tinc un concert el dia que ho van pujar la història i vas dir pim, pam, pum, l'envique i me'n vaig anar. I claro, tu potser no el penses que van a contestar-te o que sí. Pues mira, Sergi, sí que has encaixat en el perfil, i jo, tranquil·la, tio.
Però guai. I molt guai. A veure què fa la Fúmiga, perquè que sàpiga que està gravant algun videoclip més i pues a veure què trauen en lo que va d'este disc. Sí. I se vienen cositas ahí, en la Fúmiga, en Defaenats, en GTV... El trobam, t'ho juro que vas passar molt bé. Sí. És que va ser... Perquè damunt feia temps que no veia un concert Boheme Plantar, sí que vaig estar en zona estiu. El concert de la Fúmiga va estar molt guai, vam gaudir moltíssim. I anar a gravar en aquests ambients mola. De que el jaleo de la gent, el trobar-te, el tiratge molt d'ambientet i la gent més predisposada que si te poses a gravar, per exemple, en la uni, com feu vosaltres, no? O pel carrer, aquests ambients, pues mola. Bueno, hasta si aplega el vídeo, en recordeu que subscriure's als nostres canals no costa res, és un botonet, l'apretes, pam! A nosaltres ens plena d'orgull i satisfacció, doncs el rei, i ens motiva perfectament. I pues no res, la setmana que ve ens veiem, que ve un vídeo molt guai. Se venen cosites. Sí, perquè ja el tenim gravat. I no res, moltes gràcies Aitor per deixar-nos el setup, casalleta setup. No sé si se veu, però té una casalla ahí en... Dus-la per acabar el vídeo, dus-la. Y pues he fet esta casalla así, atenció patint de fondo ahí en els vídeos i directes. I res, que me podeu trobar en Bucareto per els meus xarxes. YetTV 22 YetTV 22 en Twitch, YetTV en YouTube i ja està ben spam. Així que res, vinga. Bueno, ens vegem. Saludos. Adeu.